Les nostres propostes són: Poble vol, per a Puçol com a poble, és que siga més fàcil per als majors, que puguem arribar millor a ells. Poble no sols és una iniciativa política, Poble també és una iniciativa social que pretén ficar en valor a totes les persones. Lo que volem es canviar a la nostra societat. Desde Poble queremos que los recursos lleguen de una manera equilibrada a todos los vecinos de Puçol. Dins del projecte de Poble per a Puçol volem recuperar el nostre deport autòcton y también recuperar el nostre patrimoni urbanístic. Desde este proyecto político nosotros queremos que Puçol tenga una mayor oferta cultural. Por ejemplo, un concurso de pintura rápida para Puçol, que le daría mucha difusión internacional. La Costera queremos que sea un espacio medioambiental protegido, pero también que se desarrolle a un nivel cultural, siendo un centro de creación internacional. Volem que els servicis sanitaris apleguen a la platja i urbanitzacions durant tot l'any, perquè som una platja de primera i volem els servicis de primera. Junts, si volem, podem. Volem un poble que visca de cara al seu patrimoni natural. I volem que el nostre poble siga molt més accessible a totes les persones. Si vols conèixer més la nostra opció política, pots seguir-nos en les redes socials, en la qual tenim una forta implantació, o en la nostra pàgina web, poble.org.